l'Esteaua es pot deixar comprar i el Barça guanya segur la Copa d'Europa, què haurien respost els jugadors? Home, jo, per la nostra ment no passava en aquest moment. Ja estàvem convençuts de les nostres forces i que podíem guanyar perfectament a dintre del terreny de joc. Toni, tal com es va demostrar, les ocasions es van crear, potser faltava la serenitat necessària per transformar-les i llavors hagués sigut a l'inversa del que t'he dit abans. Llavors estic segur que haguéssim guanyat per un marge bastant ampli de gols, perquè això era el que ens faltava, no? Aquesta confiança i tal que donava el gol. No li pregunto això per preguntar-lo. L'any 86 faltaven 3 anys perquè caigués Ceausescu a Romania. Era un país amb moltes dificultats econòmiques i en plena decadència. I l'equip d'aquest any 100 ha investigat això que li he preguntat i segons algunes fonts sembla que el Barça hauria pogut guanyar la final de Sevilla sense haver d'esperar els penals. Aquest és el document. Al Barça li van oferir comprar aquell partit. Jo el que no puc garantir és que la gent que van parlar d'aquest tema tenien arreglat, podríem dir, amb algú que hagués venut. Això no ho puc dir perquè no ho vaig viure. El que sí sé és que gent d'aquell país dies abans van oferir la possibilitat de fer un arreglo perquè entenien que el Barcelona no tenia cap problema per guanyar i ells no tenien pràcticament cap possibilitat de guanyar. Carai. Una pena, no? Això no saber-ho. La veritat que no sé com es fa aquestes coses, no? Però és una pena, no? Nu mai pur și simplu lui. No es pot entendre que es demanin diners per perdre una final com va ser la de l'any 86. No crec que això pogués passar a l'esport romanès. No m'ho crec, no m'ho puc creure. Per mi seria una traïció. Sería un crimen. Recibimos un coche que era un coche de todoterreno, pero un coche rumano de todoterreno que tampoco era nuevo porque nos los ha dado el ejército, ¿no? Cada un jugador ha recibido un coche, el mío me acuerdo tenía 5.000 kilómetros al bordo, pero le he vendido rápidamente porque en el momento se vendía muy bien los coches y para comprar un coche de esto tenías que esperar años y años y entonces se pagaba un precio más alto, triple que valía el coche si le podías vender, así que todos los jugadores hemos vendido el coche. Los jugadores se estaban entrenando y todo eso como los profesionales. Lo que pasa es que los contratos y eso no lo habían y estabas jugando pagado del Ministerio del Ejército, que para nosotros fue como el jefe general. En aquell moment els èxits esportius era la bandera d'ells, no? No oblidem que l'equip aquell era l'equip de l'exèrcit, no? I pensar que l'exèrcit arribés a vendre, això sí que encara em costa més creure, no? Vostè no havia sentit mai aquesta història dels dòlars? No havia sentit mai? No. Ha vist, que els seus rivals els hi van donar de premi un totterreny de segona mà que ja tenia en alguns casos 5.000 quilòmetres. Jo la veritat és que això és la primera vegada que ho sento. Han passat molts anys ja d'allò i no havia sentit mai aquest comentari i és la primera vegada que ho sento. I els catalans